Així, per tant, amb aquest preu màxim damunt la taula, IVA inclòs, connectam en directe amb la nau central de la cooperativa d'apotecaris Balears, situada en el polígon de Sant Castelló de Palma, on precisament tenen emmagatzemades mascaretes que prèviament ja han pagat els farmacèutics. Josep Salmerón, bon dia. Les poden vendre a 0,96? Bon dia, doncs encara no, perquè aquest preu màxim de 96 cèntims d'euro no entrarà en vigor fins aquest diumenge i només afectarà el preu de les mascaretes quirúrgiques, que per entendre-nos són aquestes mascaretes de color blau. Parlem d'una baixada de prop dels 60 cèntims d'euro, perquè ara per una mascareta quirúrgica s'està venent entre 1 euro i 1 euro i mig. Com dèiem, fins diumenge no entrarà en vigor aquesta mesura que ha estat ben rebuda pels apotecaris. Els farmàcies diuen algunes patiran el problema ara de pèrdues econòmiques perquè havien adquirit mascaretes anteriorment a altres intermediaris amb un preu molt més elevat. Des d'aquí, des de la cooperativa d'apotecaris, la major distribuïdora de les Balears, creuen que amb aquest preu màxim no afectarà l'abastiment de mascaretes. El que sí que critiquen és la guerra de preus que hi ha al mercat de les mascaretes, perquè ha estat provocada, diuen, sobretot per l'entrada d'intermediaris que estan aprofitant-se d'aquesta crisi sanitària. Per altra banda, la Conselleria de Salut ha iniciat la distribució d'1.300.000 mascaretes quirúrgiques per reforçar l'abastiment a les farmàcies. D'aquesta manera, assenyala la Conselleria, les persones censades majors de 12 anys podran adquirir des d'avui un màxim de 2 mascaretes quirúrgiques. Aquest control de la venda o faran des de les farmàcies. Si yo tengo que comprar a un precio de costo para vender a la farmacia que es superior al precio que me ha fijado el gobierno de venta público, evidentemente no compraré. Ese es el riesgo de que pueda haber desabastecimiento, que espero que no lo haya que logremos controlarlo. De la gran demanda que hi ha després d'on d'origen, pues, han elevat moltes preus i a partir d'aquí també han aparegut molts intermediaris que res tenen que veure amb la farmàcia ni amb els farmacèutics i han pujat moltíssim aquests preus.